M'he apuntat a una secta. Està en plena muntanya i té uns jardins enormes. La vaig trobar un dia que passejava tranquil·lament pel bosc, collint espàrrecs silvestres i pedres pel pessebre. Vaig veure un rètol. Benvinguts a la secta. Informació aquí. Em va atendre un senyor amb capell i bigoti i em digué que feien tota mena de teràpies naturals i ecològiques. El primer dia vàrem fer unes sessions interminables de dansa africana o una cosa per l'estil. T'havies de deixar anar. Molt important. Jo vaig acabar fent moviments de hip-hop. Davant meu hi havia tot de noies primes movent-se com serps, que amb tant deixar-se anar van acabar ensenyant malics, calces i fins i tot part del cul. No m'estranya que després passin coses rares en aquestes comunitats. Però que consti que la meva intenció és transcendent. Amb tots els misteris que ens envolten, com el pas del temps o la mala llet de la sogra, un necessita fer quelcom, prendre una determinació, i què millor que una secta? Ara, haig de dir que estic plantejant esborrar-me, perquè em fan treballar un or immens que tenen, que no s'acaba mai, i em diuen que tots som un i això comporta que un ha d'acabar fent les tasques de tots. Vaja, que en comptes d'una secta això sembla un mercat d'esclavatge. I és que les sectes ja no són el que eren. Jo que creia que em passaria el dia tocant el tambor i estirat en una catifa ben còmoda. M'han decebut tant que ja em veig anant de nou al psicòleg perquè em reorienti un altre cop. कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ होता